Bones! Què Hola. passa? Què tal? Com anem? Benvingudes totes i tots i totis. Què tal? Amb ganes o què? Guau. Estamos nerviosas. Ja te digo. Però bueno, amb ganes de compartir-vos això que us venim a explicar ara, que venen propostes interessants. Què fem? Esperem. Sí, bueno, ens podem anar presentant nosaltres, en veritat, perquè després això quedarà penjat, així que si hi ha persones que arriben després o tal, doncs es podran enganxar-ho igualment i mirar-s'ho. Vale, guai. Va, ens presentem. Vale, va, començo jo. Uh, Vinga. em dic Àfrica, soc de Fúria. El meu pronom de moment és ella. M'identifico com a bollera. I en Fúria sempre expliquem de quin color estem i, bé, ho diré. Estic de color groc, nerviosa, però esperem que us moli molt el que hem preparat i que disfruteu del directe. Molt bé. També estic així una miqueta groc, groc brillant, també, amb molts nervis. Jo em dic Pol, pronom ara per ara ell, i perquè sapigueu, pues, també des de quina posició pues, parlo i tal, pues, jo soc marica, estic militant a Fúria també, i bueno, he estudiat algunes coses així, estic fent antropologia i hem fet algunes coses així, el tema de sexe, gènere i aquestes mogudes, però bueno, que volíem dir-vos que per a nada som professionals del tema, que estem aprenent i que ens agrada molt aprendre en col·lectivitat, no? I que per això també plantegem aquest grup de lectura per poder com compartir aquests coneixements, poder debatre'ls i poder construir com conjuntament pues, nou coneixement al respecte, més de proximitat, per dir-ho d'alguna manera, que a vegades ens queixem això de que ens falten referents i tal, i és com, bueno, comencem a fer coses, no? I això, perquè, bueno, que per res professional, saps? Al contrari, amb ganes d'aprendre i de créixer juntes. Vale. Pol, m'escoltes bé? Sí, se sent guai. Guai, guai. Vale, jo també t'escolto guai. Vale. Brutal. Vale, pues, a veure, hem estructurat aquest live com a... Primer presentarem una mica Fúria i després presentarem el club de lectura del llibre de l'Eje del Manés heterosexual i després explicarem una mica de què va el llibre i al final fem torn de preguntes. O sigui que si ens voleu preguntar, ens ho deixeu per aquí. I volíem agrair a Sinúsia per donar-nos aquest espai, que Exacte. estem molt contentes i portem tota la setmana esperant-lo. A veure, Fúria Desviada és un col·lectiu llibertari LGTBIQ plus GSRDI que, que es va crear fa 2 anys al Pride i que surt del col·lectiu feminista de Rudes Rebels de Terrassa. I va sortir de la necessitat de centralitzar la moguda LGTBI de Barna i buscar espais segurs i no institucionals dins de la ciutat. Vale, ja us expliqueu una mica les bases de com actuem i amb quines bases. Vale? Llavors, una de les bases és l'acció directa a peu de carrer i tenim una acció directa que sempre portem a totes les mogudes, que és l'Etrevestidor, que és una acció directa que ataca directament a la normalitat de gènere per trencar una mica el gel quan estem amb altra gent i estem fent o cafetes o el que sigui. Llavors, el que fem és posem l'etrevestidor, que hi ha molt brilli, molta purpurina, com cos per transvestir-se, i ho deixem allà a un espai del lloc i la gent pot anar allà i transvestir-se. Després, també intentem fer molta xarxa amb tot el nostre voltant, sobretot amb els vallesos i amb col·lectius de la ciutat, com pot ser les transfeministes de Sant Feliu de Codines, Bigues i Riells del Vallès Occidental, la Ràbia de Rubí, el d'Arull, la Marginal, que és el CCO transfeminista d'aquí de Terrassa, que ha obert fa poquet, Terrassa sense murs, bueno, entre d'altres. Llavors, les bases és, com ha dit el Pol, que
constantment ens formem i a partir de la formació surt l'acció i constantment estem en revisió perquè partim de la base de que estem aprenent i de que constantment ens volem formar i que si ens equivoquem doncs n'aprenem i estem en constant aprenentatge. I com a coses que hem fet o que anem fent, sobretot fem passes de documentals com Lesbofòbia, que l'hem passat 2 cops, una a Sant Cugat i l'altra a la Marginal, fem bastantes cafetes, sobretot a la ciutat, al Casalet, i no em descuido res, no, Pol? No és això. També hem intentat fer com una mica l'estructura aquesta de la xarxa del Vallès, no?, per intentar com estar ben connectades, no?, i polititzades també per aquesta zona, que era com... faltaven a vegades com aquests canals de comunicació així més grans i no sé, s'està articulant una moguda així guapa amb tots els col·lectius que has dit abans, és guai. Sí, exacte. Sí. Guai. Doncs jo us anava a explicar una miqueta el llibre del que parlarem en el grup de lectura aquest que hauríem d'estar fent ara, però, pel context general de la pandèmia i amb les mogudes aquestes que ens trobem, doncs al final queda aplaçat. Quan hem fet la presentació abans han dit el desembre o por ahí i nosaltres ens pensàvem que era pel setembre o por ahí. Em sembla que ningú sap ben bé quan serà, però igualment aprofitem aquest espai i ara que ve Sant Jordi, doncs, per això, per compartir-vos aquesta proposta i quan la puguem fer, doncs mira, ja estareu una mica informades i si us motiveu a apuntar-vos-hi, doncs, pa'lante, serà guai. Llavors, ahir vaig començar... és que us volia explicar una anècdota, perquè ahir vaig fer com publicitat del directe aquest d'ara mateix, explicant això, que parlaríem d'aquest llibre, de El eje del mal és heterosexual, i de cop i volta resulta que un conegut home, cis, hetero, em va obrir mega indignat, com super en contra d'això que estava compartint, no? Perquè com que fusiona la paraula heterosexual amb com un eje del mal, com una cosa així, i es va sentir com molt atacat i va saltar com d'una manera superagressiva, la típica resposta que hi ha quan s'assenyalen certs tipus de privilegis o certes estructures de poder, no? I després em va fer pensar en lo tendenciosament ben escollit que està el títol del llibre. Parla el títol en si és El eje del mal és heterosexual. Llavors és com que visibilitza un eix d'una estructura on hi ha l'heteronormativitat com a concepte, que s'ha estat estudiant i documentant des de fa molt temps. Per exemple, amb Gail Rubin, en un assaig del 75, quan tenia 26 anys només, va fer un assaig que es diu El tráfico de mujeres, notas sobre la economía política y el sexo, que és molt potent perquè es posa a remenar i a descobrir com sorgeixen, quins mecanismes històrics i socials fan sorgir l'estructura aquesta del gènere i del sexe com fusionats. No sé si m'estic explicant bé, però pressió. Molt bé, ho estàs fent molt bé. I això, i ho visibilitza aquesta estructura, és la primera de ficar-ho sobre la taula per intentar assenyalar les vulnerabilitats que estaven patint les dones d'aquella època, per buscar-li alguna mena de raó, no? Per què s'està donant totes aquestes desigualtats. Llavors, més endavant, per exemple, el 92, Monique Witting, amb el classicazo de llibre del pensamiento heterosexual i altres ensaios, senyala directament ja l'heterosexualitat com a norma, com a règim polític. Llavors, és com un tema que es ve tractant des de lluny i que agafen i el posen tal qual directe a la portada del llibre, així com ho trobo com un fet com bastant punyent. Però que també dir que és només un eix que ataca el col·lectiu LGTBIQ, perquè, per exemple, tu pots ser trans i no sentir-te representat per aquest títol. Tot i això, també hem de pensar que està escrit en un context històric concret, llavors sí que, el contingut del llibre sí que entra i fan com un anàlisi més holístic de moltes vulnerabilitats i moltes parts del col·lectiu LGTBIQ. Llavors, les violències que ens afecten són diferents, això cal remarcar-ho també dintre del col·lectiu LGTBIQ, trobem que són sigles molt diferents, que algunes interpel·len a identitats de gènere, unes altres van sobre orientacions sexuals o sobre intersexualitat o asexualitat, i que en veritat
potser sí que sofrim violències diferents, però que l'eix d'on parteixen aquestes violències és comú, no? Parteix d'anar com oposat a aquesta normativitat dintre del sistema de sexe i gènere, no? I això pues, es veu igualment plasmat dintre d'aquest llibre tan potent. Llavors, també una cosa que analitzem és aquest llibre, El eje del mal és heterosexual, figuraciones, movimientos i pràctiques feministes queer, és és publicat el 2005. Què vol dir? Pues que ara, per exemple, si volguéssim escriure el títol d'aquest llibre, jo, per exemple, pues, ja directament al principi ficaria l'eje del mal és cis heterosexual, per exemple, no? Perquè també és una part important del col·lectiu i que potser no s'està visibilitzant directament amb aquest títol. Però què passa? Que analitzes, busques per internet quan es comença a utilitzar, per exemple, el terme cis i no és fins al 2015-2016 que comencen a sortir un munt de treballs al respecte assenyalant aquest concepte, no? I aquest altre règim de poder, potser, que li podríem dir. Llavors, bueno, que això ens permet veure que això és fruit d'un moment històric concret i que ens permet entendre on estava en aquell moment i també podem veure on estem ara, no? I quines coses han canviat, quines coses continuen i, bueno, per situar-nos una miqueta, pensem que és un llibre molt interessant. És de l'editorial Traficantes de Sueños, pedazo editorial, que si busqueu coseta segur que trobareu material superinteressant per donar-li al coco. I està coescrit pel Grupo de Trabajo Queer de Madrid, que és una penya molt potent, activista, militant, amb molts col·lectius feministes, LGTBQ, han estat també en moltes mogudes d'espais alliberats i bueno, és penya molt dissident que s'han ajuntat per fer una mena de recopilatori de discussions, d'anàlisis i de pràctiques i reflexions entorn la temàtica LGTBQ. Llavors és com molt potent perquè el que volen amb aquest llibre és com començar a crear nous referents, perquè fins al moment era com que els referents els anàvem a buscar pues, a Amèrica, els anàvem a buscar jo què sé, països anglesos, de parla anglesa, tal. Què fa aquesta gent? Pues, hosti, pues, es centren no, a recopilar tota mena d'informació i experiències, tenint debats i agrupant com molt contingut en aquest llibre amb la intenció aquesta, no? De començar a crear pues, tot de referents, però en un context més proper al nostre. Llavors, es centren molt en la península ibèrica, hi ha algun capítol que sí que parlen una mica d'Europa, quan parlen de la gent migrant i totes aquestes històries. Llavors, bueno, és molt interessant, molt proper i molt guai també de poder-lo compartir. Hi ha molts temes, també la gent que ho escriu ja he dit que és molt diversa, llavors mola molt perquè hi ha com moltes experiències i també ens agrada molt a Fúria perquè hi ha com molts recursos pràctics, de campanyes que s'han estat fent des de la Radical Gay, des de les LSD, com, diguéssim, els nostres avantpassats de militants no? D'aquí la península. I que és guai, no? Poder analitzar doncs, de quina manera doncs, es van fer les campanyes, per exemple, per combatre la lesbofòbia o per combatre la lluita contra el SIDA. No sé, hi ha un altre manifest superpotent que denuncia les mentides del carnet d'identitat, per exemple. O sigui, bueno, hi ha molta varietat i és molt, molt, molt potent i per això volem fer aquest grup de lectura. Vale, la cosa és que la idea de fer aquest grup de lectura va sorgir de que va venir per a les mans a les nostres mans aquest llibre, ens el vam llegir, ens va flipar a saco, el vam comentar molt i va ser el plan, uah, això ho hem de compartir, no ens ho podem quedar per nosaltres. I llavors el que vam fer va ser, pues, estar en contacte amb Sinúcia, pues, va ser una enxitxada mútua del plan, uah, hem de tirar això endavant i poder fer una cosa així com col·lectivament, treballant en xarxa amb Sinúcia, que és un projecte brutalíssim que ens encanta molt, i tenir l'oportunitat de poder treballar totes aquestes coses amb aquest espai, amb aquesta gent i amb tot, és que no té preu. I això. I la intenció també és com, a través d'aquest llibre, poder-nos com aprofundir en els moviments LGTBQ del territori ibèric durant els 80s, 90s, 2000 i també ens interessa veure com es relacionen aquests moviments, aquestes pràctiques amb el context queer actual. Vale. Són temazos, penyes, que està molt guai.
Llavors, hem pensat el grup aquest de lectura com un espai de formació del col·lectiu i per altres col·lectius, del col·lectiu pel col·lectiu, tot i que està obert a totis. Llavors, si us motiva, doncs, ei, apunteu-vos-hi, que serà molt guai i molt enriquidor. El format són 4 sessions, hem dividit el llibre en diferents càpsules temàtiques, i les sessions seran d'unes 15 a 20 persones. És la idea. Si s'apunta més gent, doncs podríem mirar de redactar-ho, no sé. Però, bueno, que aquesta és la idea principal i llavors és la que us comparteixo. Llavors, ho desenvoluparem al llarg de 4 sessions i la idea és que hem fet com uns blocs temàtics perquè, aviam, com que és tan divers el llibre, costa com aprofundir bé en els temes si els intentéssim tractar tots d'una manera com molt àmplia. Llavors el que hem fet han sigut com unes càpsules, uns blocs teòrics que ens permetran aprofundir en temàtiques concretes perquè pugui ser com més enriquidor tot el debat que generem entorn a això, no? Llavors, us explico una miqueta les càpsules aquestes, vale? Que una cosa important és que estaran dinamitzades per persones que es veuen interpel·lades per aquestes temàtiques directament. Llavors pensem que això li dona també un punt de valor, no?, a aquestes sessions. Del plan, us explico. El primer bloc comencem com per una aproximació històrica, vale? El bloc l'hem titulat Les primeres lluites queer i la lluita contra el SIDA a l'estat espanyol, i són precedents històrics als 80s, 90s i 2000, com hem dit. En aquest capítol hi ha moltes campanyes, hi ha tota la moguda aquesta de les campanyes contra el SIDA, molts manifestos, moltes mogudes, i també al llibre hi ha els recursos de les, com es diu, d'un plumazo, que són els fanzins de la Radical Gay. Que... Són molt guais. Ah, mira, molt bé, els tens aquí. Sí. Clar, la cosa és que hem agafat recursos que surten explicats al llibre o hi ha imatges sueltes i hem agafat aquests recursos i ens els hem imprès i els hem preparat pel grup de lectura per poder-los treballar i poder-los fullejar, tenir-los a la mà, poder comentar-los si veiem coses tal, que és que pot sortir de tot d'aquest grup de lectura. És lo guai, que és com tan ampli. Mira, mira. Són superguais. És superpotent, mola moltíssim. Yeah. Vale, això seria el bloc 1, que és aquest bloc així com més històric i tal. Després el segon bloc va sobre jerarquies d'opressió, violències que s'interaccionen i performativitat del gènere. Aquí ja entra tot el tema de la homofòbia, lesbofòbia, entren també processos migratoris, és així com una mica més divers, però veus, treballa la sexualitat, migració i precarietat, reflexions sobre la negritud i el lesbianisme, homofòbia... Bueno, tots aquests temes entren en el segon bloc. Com us dic, cada tema anirà dinamitzat per persones que es veguin interpel·lades per això. I, bueno, és important. O sigui, persones del col·lectiu de Fúria i persones Exacte. Convidades externes. Sí, exacte, això també. Portarem persones externes també perquè també volem generar com espais de debat dintre d'aquest grup de lectura i llavors a cada sessió també combinarem doncs això, a gent activista o no activista, gent de col·lectius o que no estan en col·lectius que els interpel·lin també i que puguin aportar des de la seva experiència tots els debats. Després tenim el primer bloc és d'història, el segon que és més sobre jerarquies d'opressió, violències i performativitat del gènere. El tercer bloc és sobre l'autoritat mèdica, invisibilització i límits culturals dels cossos trans intersex, que això és superpotent també com està tractat en el llibre i tot, és molt interessant i donarà per moltíssim. I el quart bloc és un bloc que l'hem plantejat fer-ho en un format diferent, però perquè ens interpel·la molt a nosaltres i a la realitat de Terrassa i pensem que pot aportar moltíssim. Bé, us explico. L'últim bloc va sobre espais no mixtes i sobre aliances i contradiccions de les complicitats feministes i LGTBQI. Llavors, bueno, des de Fúria pensem que pot ser superinteressant crear, o sigui, gràcies a aquest llibre i els últims capítols que són debats que han tingut gent que s'ha trobat en aquestes situacions, en espais no mixtes i tal, i grups feministes amb grups LGTBIQ+, llavors fan com debats i els transcriuen directament. Llavors pensem que d'aquí podem treure com coses superpositives o que ens poden
donar espai a tenir debats que poden ser com super enriquidors pels moviments d'aquí la City. No sé, que si es gestiona bé i anem amb ganes, pensem que pot sortir algú com super bonic o almenys, jo què sé, tenir les idees més clares o jo què sé, aviam què surt, no? Però pensem que és interessant. Sí, sí, total, abrir el cajón a saco. Però, clar que sí, és que ens hi hem de posar també. És interessant, és guai. I si ho fem bé, pot sortir alguna brutal. I bueno, això, que portarem gent d'aquí del col·lectiu per gestionar les sessions, vindrà gent de fora, i després també, com ha dit l'Àfrica abans, partim una mica de la idea aquesta de la formació. És a dir, que farem una pedaç de formació o autoformació entre nosaltres amb aquests recursos i la idea és que si d'aquí vulguem crear o generar accions que puguin revertir-se a la ciutat, que puguin com incidir, no, en la nostra realitat més propera, doncs pensem que pot ser algo com molt positiu i molt enriquidor, que a part de fer alguna per de nosaltres i per nosaltres, que és la intenció, si a més sortís alguna cosa que pogués revertir a l'espai exterior, pues, hosti, per què no, saps? També pot ser molt punyent i molt interessant. I això seria més o menys el grup de lectura que tenim plantejat i que tenim moltes ganes de fer-ho i estem super emocionades. Llavors, si voleu fer alguna pregunta o jo què Pol, sé. vols que llegim el tros aquell que hem dit abans de... Això, mira, mentre penseu preguntes, hem... El... Vale, hi ha un... Com es diu, Jolín? Un manifest superpotent que van fer, que és el que dèiem de les mentides del carnet d'identitat. Eh, si vols llegir-lo, Àfrica, és que Vale, és la canya. És la canya, hi ha material molt potent, ja veureu. vale, si ho llegim un tros, va. Diu DNI, documento, dos puntos. Resistiendo el archivo al registro nacional, dos puntos. Resistiendo el Estado-Nación. Identidad, dos puntos. Resistiendo la identidad estable, natural. DNIs alterados. El DNI condensa muchas de las formas de intervención del poder. Con su alteración resistimos al nombre propio y a sus marcas de género. Resistimos a los biopoderos. Violencia cultural. Resistimos a las marcas. Violencia machista. 60 muertas en 2003. Violencia biológica transfóbica. Violencia. DNI es igual a ADNI. No somos mariclones. Gestionamos y desmontamos el DNI. Drag King no identificado. Resistimos a la marca de género y de sexo. Nuestro sexo es SM. Trabajamos nuestro culo. Resistimos a la filación, al padre y a la madre, a la pareja universal. Matrimonio, trimonio. Resistimos a un poder asesino que condena a las migrantes a una muerte civil. La muerte civil es una forma de asesinato. Resistimos a un sistema de asignación de identidad que no permite la gestión autónoma del género ni el sexo. Cambio de sexo gratis ya. Resistimos porque hay cuerpos y políticas trans. El sexo es una migración. Somos migrantes en tránsito. Somos sextranjeros. Somos extranjeros. Resistimos a lo humano, a ser persona, sujeto o individuo. Nuestro sexo es protéstico, cibernético, precario, múltiple. Cuerpos que importan, cuerpos que soportan, cuerpos que sudan. Drogamos nuestros cuerpos. Los operamos, los hormonamos, los modificamos. Resistimos con cuerpos transfronterizos, abyectos, sucios, raros. Resistimos al cuerpo médico policial. Resistimos al poder globalizado del GT8 al OGT8. Resistimos al consumo rosa, a un 28J de espacios acotados y privados. Bollera no es una marca, es un desorden global. Mensaje en una botella. Resistimos a la criminalización a los trabajadores del sexo. Combatimos la matriz heterosexual, la lesbofobia, la homofobia y la transfobia institucionales. Ocupamos los espacios de asignación de género y sexo. Resistimos en los laboratorios. Un desalojo heterosexual, otra ocupación maribollo. Resistimos con multitudes y diásporas queer, con proliferación de identidades, ciberbollos, osos, camioneras, drag king kongs, punkifemis, transgéneros, intersexuales, maricones, dramatizando nuestros DNIs. Desdramatizando. A saco.
Bueno, jo què sé, i això és un dels molts temazos que hi ha per aquí aquest llibre, de veritat que és increïble, o sigui, que durarà pa debates, vamos, saco, ens faltarà temps. Vale, i que si el voleu comprar, que el compreu a les llibreries, que no el compreu online, a Sinúsia i... El podeu encarregar si Núcia, hola, sudeu d'Amazon. Podeu d'Amazon i que, no sé, aquí la Ibi ha posat que us podeu apuntar al grup de Sinúsia a info@sinusia.cc. Exacte, això per inscriure-us al grup de lectura, clar. Exacte, i així pues, Ai, sabem la penya que vol. sí. I que si no hi ha pasta per comprar el llibre, el que sigui, diria que a la pàgina de Traficantes de Sueños també el tenen obert. Sí. Però que, bueno, que sempre està bé per si es vol... Bueno, a mi m'agrada tenir-ho per escriure i tal, però bueno, que a vegades també, si no, tenir-ho per internet va superbé per mirar-se aquestes cosetes. I això també És una miqueta això. que si algú vol ens poden parlar a Fúria i els hi passem, que són superinteressants. Mira, es llegeix. Mi Què posa? Mi verdad és... Fúria i el papa de Roma. Mi verdad és la homofòbia i surt el papa. Bueno, és que són la canya, de veritat, que ens farem la rissis. Vale, Pol, aquí diu, podeu explicar això de les sigles GR? Sí, vale. GRSDI són com una mena de sigles que seria com... Es géneros, orientaciones sexuales, orientaciones románticas, diversas, intersexualidad. Gèneres, sexualitats, intersecció... Sí. Romanticismes Romanticismes, dissidents, intersex. diverses, intersex. Sí. S'ha entès? Des que ho hem dit com... Ja. Són unes noves sigles que han sortit ara com que seria com una alternativa potser com més inclusiva de les sigles LGTBI de tota la vida. Bueno, i bueno, també és una nova terminologia que ens permet pues, plantejar també certes qüestions des d'altres òptiques també. Des dels gèneres, les sexualitats, els romanticismes dissidents i la intersecció i intersex. Sí. Em pregunten més coses? No sé. Allò. Bueno, si tens preguntes del club de lectura ens ho dieu. O del llibre. Qualsevol cosa. Vale, qualsevol coseta, sí, ens podeu trobar per aquí, per Instagram, aquests dies de Fúria Desviada. I res, que quan tinguem més informació pues ja us la donarem sobre el grup de lectura, quan tinguem les dates i tot, perquè també ja havíem parlat amb molta gent que havia de venir a participar en els debats i tal, la gent que havíem convidat, però clar, al canviar les dates i tot això encara no hem pogut passar-ho i encara no sabem qui podrà venir finalment i tal, però tota la gent que havia de venir, pues, que ens molaria molt que finalment puguem ser-hi quan es faci el grup de lectura i serà superpotente i molt guai. I això. Sí, que al final serà un espai de debat i que crec que pot ser molt guai, enriquidor. El Joan diu, de quin color esteu? De quin color estàs, Pol? Buah, jo ara ja estic del plan daurat però brillant a saco a fuego. Super brilli, no? Saco. Vale. L'Ibi diu com es planteja la visibilitat lèsbica amb el confinament. No hi ha petonejada enguany. Uau, ojalà hi hagués petonejada. Encara no ho sabem, ho estem... O sigui, sí que ara amb el confinament ens estem respectant bastant els tempos. O sigui, no ens estem forçant massa les forces perquè, bueno, estem una mica arriba i abajo. Llavors, pues, ho estem parlant. Petonejada virtual, ojalà. Estaria molt guai, no? Fer una petonejada virtual. A veure. Quina hora és, Pol? No sé ni si anem a temps. Bueno, està bé. Això va fluint. Bueno, si no hi ha més preguntes i això, pues, ho podríem deixar aquí. O... Després es penjarà el directe aquest.
Ah, diuen, mira, la petonejada en directe per Instagram. O Uau! fem un Zoom i que es fiqui molta gent alhora. Uau, seria molt guai. Ah, sí, el Darull i Ràbia és veritat. El Darull, que és el col·lectiu LGTB de Manresa, i la Sí, Ràbia, que és el de de Rubí, Rubí. Ahà. fan alternatives superguais. La Ràbia ha demanat... Uh, Lo dels vídeos en horitzontal? sí, el dels vídeos en horitzontal amb algunes preguntes superguais. I el Mhm. Darull, Diria que han fet lo dels petons, o sigui, de fer passar vídeos de petons, no? O potser m'estic confonent. Mm. passejada virtual per Insta. Uau, està condint molt, això. És un plan, és un plan. La gent Sí, li mola. és un planazo. És un planazo. Sí, i, bueno, esperem que us haguem, no sé, que tot i el confinament hagueu viscut una mica el Sant Jordi. Sí, Sí. el Joan ens està dient que també fan vídeos, sí. Diria que al nostre perfil hem compartit aquestes propostes que ja han fetes sobre el dia de la lesbofòbia, o sigui que podeu trobar per allà. Això, vídeos de bolleres rurals, Ah, sí, és veritat. de realitats rurals, cert. Sí, heu d'anar-hi. Són molt potentes, són molt guais. Molt bé, doncs que guai, moltes gràcies per haver-nos deixat aquest espai tan xulo per poder haver introduït una miqueta ja al Sant Jordi, que aquest any ens tocarà fer-lo en un altre format, però bueno, tu, insistimos i aquí estem, pel que faci falta. Exacte. Bueno, doncs ho deixem aquí, no? Vinga, Fúria confinada mai serà aturada. mai serà aturada! Molt fan. Pues res, ja ens anem parlant, ens anem trobant. Exacte. Un petonet. Vinga, que vagi molt bé, família. Vale, ho he de guardar ara. Aquí fico finalitzar i em Em sortirà. sembla que sí. I després ho deixes guardat. Vale, vale. Vale. Adéu. Adéu. Finalitzar, finalitzar.